Durant un any, l'associació Bici Terrassa Club, el Víter, participa de Pedala amb Aire Net, un projecte a nivell estatal que analitza les partícules en suspensió que generen la contaminació a la ciutat. La coordinadora Convici ha repartit entre 14 ciutats de l'estat un aparell que, penjat a les bicicletes, mesura en temps real la qualitat de l'aire. Aquestes dades permeten fer un seguiment més acurat dels punts més contaminats de la ciutat i passen a complementar les xifres que ja disposen les administracions. Pedala amb Aire Net és un projecte que du a terme la coordinadora Convici, que és una associació de Madrid que engloba moltes associacions d'usuaris de la bicicleta, i és bàsicament un projecte per captar les partícules en suspensió que són més nocives per la gent. Degut a que els municipis tenen punts de captació de partícules que estan en llocs fixes, creuen convenient que es faci un seguiment més enfocat als desplaçaments que fa una persona, tant si es desplaça en bicicleta com a peu, i així determinar quins són els punts més contaminats de la ciutat. Això és molt senzill, és una aplicació mòbil que es connecta via Bluetooth amb aquest aparell, i aquest aparell s'engega, tu vas circulant, va captant les partícules, i quan arribes a casa, automàticament el mòbil aquest, via Wi-Fi, envia les dades a un servidor, i allà ells analitzen les dades. Tot el que sigui contribuir a que la gent prengui consciència, es facin zones més saludables per tothom, això és una finalitat que el Víter sempre ha defensat, és a dir, la mobilitat sostenible, bellugar-se en bicicleta, a peu, en patinet. Sempre és molt millor que no pas el cotxe particular. L'1 de gener del 2023 entrarà en vigor la llei del canvi climàtic que obliga els municipis de més de 50.000 habitants a desenvolupar sistemes de mobilitat sostenible amb l'objectiu final de millorar l'aire que respirem. Cada dia a Terrassa es fan amb cotxe particular més de 200.000 desplaçaments de menys de 2 quilòmetres.